Imagina un hotel amb infinites habitacions. Estan numerades, 1, 2, 3, 4 i així fins a l'infinit. Aquest és l'hotel Carl Hilbert i tu n'ets el director. Diries que pots acollir-hi tothom que s'hi presenti, però hi ha un límit que supera fins i tot la infinitat d'habitacions d'aquest hotel. Acceptem el supòsit que només es permet un client per habitació i que totes estan ocupades. Hi ha un nombre infinit de persones en un nombre infinit d'habitacions. Però hi arriba un client nou i vol una habitació, però ja no en queden. Un director poc espavilat diria que l'hotel està ple, però tu, d'infinits, en saps prou. I per megafonia avises: tothom a una habitació, un número per sobre. La persona de l'habitació 1 va a l'habitació 2, la de l'habitació 2 a l'habitació 3, i així successivament. I ara pots allotjar el nou hoste a l'habitació 1. Si t'arriba un autobús amb 100 persones, has de desplaçar els hostes 100 habitacions. Però ara suposem que apareix un autobús infinitament llarg, carregat amb gent infinita. Tu saps què fer amb un nombre finit de persones, però com tu manegues amb hostes infinits? Ho rumies un moment i vet aquí la solució. Cadascun dels hostes ha de traslladar-se a l'habitació amb el número doble del seu. La persona de l'habitació 1 va a la 2, la de la 2 a la 4, la de la 3 a la 6, i així successivament. Ara, totes les habitacions senars estan lliures i saps que el nombre de nombres senars és infinit. Per tant, cada persona de l'autobús infinit té una habitació única i amb un nombre senar. Uau! En aquest hotel sembla que hi cap tothom. Aquesta és la bellesa de l'infinit, sempre s'allarga. Però de cop apareixen més autobusos infinits. No un o dos, sinó un nombre infinit d'autobusos infinits. I ara què? Bé, treu un full de càlcul, infinit, evidentment. Fes una fila per a cada autobús, bus 1, bus 2, bus 3, i una fila a dalt per a tots els hostes que ja són a l'hotel. Les columnes són per a la posició que ocupa cada persona, així que tens habitació 1, habitació 2, habitació 3, etc. I bus 1, seient 1, bus 1, seient 2, i així successivament. Ara, cada persona té un identificador únic, combinació del seu vehicle i el seu lloc. Llavors, com assignes les habitacions? Comença per la cantonada superior esquerra i dibuixa una línia que faci ziga-zagues cap endavant i cap enrere, passant per cada identificador una vegada. A continuació, imagina que estires els extrems d'aquesta línia. Així que hem passat d'una graella infinit per infinit a una única línia infinita. Ara és bastant senzill alinear cada persona amb una habitació de l'hotel. Cap problema, tothom hi cap. Però ara s'atura un gran autobús. Un autobús infinit sense seients, on tothom a bord s'identifica pel seu nom. Nom, però, que és una mica curiós, perquè tots els noms consten només de dues lletres, A i B, i cada nom és infinitament llarg. Per tant, algú es diu A, B, B, A. Una altra persona es diu A, B, etc. En aquest autobús hi ha una persona per a totes les infinites seqüències possibles de A i de B. Ara un tal ABB, li diré Ava per escurçar, entra a l'hotel i vol organitzar les habitacions. Tu li dius: ho sento, a l'hotel no hi ha lloc per a tots vosaltres. I replica: què vols dir? Som un nombre infinit d'hostes i l'hotel té un nombre infinit d'habitacions. Per què no quadra? Vejam. Tornes a treure el full de càlcul infinit i comences a assignar habitacions a la gent del bus. Habitació 1 per a BBA. A l'habitació 2, AB. I segueixes, posant una cadena diferent d'As i Bs al costat de cada número d'habitació. Vet aquí el problema, li dius a ABBA. Tenim una llista infinita completa. Sempre es pot escriure el nom d'una persona que encara no té habitació. La manera de fer-ho és agafar la primera lletra del primer nom i canviar-la d'A a B. Agafes la segona lletra del segon nom i canvies B per A.
I fas el mateix amb tota la llista. Et ben asseguro que el nom que notis no apareixerà enlloc més, perquè no coincidirà amb la primera lletra del primer nom, ni amb la segona lletra del segon nom, ni amb la tercera lletra del tercer nom. Serà diferent de cada nom de la llista, almenys en un caràcter. La lletra de la diagonal. El nombre d'habitacions de l'hotel Carl Hilberg és infinit, però és infinitament comptable. És a dir, hi ha tantes habitacions com nombres enters positius, des de 1 fins a infinit. Per contra, el nombre de persones a l'autobús és incomptablement infinit. Si intentes aparellar-les amb un nombre enter, encara et sobraran persones. Alguns infinits són més grans que altres, així que hi ha un límit per a la gent que pot dormir a l'hotel Carl Hilberg. Tot plegat, força al·lucinant, però encara ho és més perquè el descobriment d'infinits de diferents mides va obrir una línia d'investigació que porta de pet a la invenció del dispositiu en què ara mires aquest vídeo. Per això són figues d'un altre paner.